Benvinguts telespectadors, avui estem aquí amb la final de la Champions de Futset. Avui aquí sortida com no podia ser d'una altra manera de tots els equips per saludar del Bar Unión i del Nostàlgia, flamants finalistes d'aquesta Champions Futbol 7, el guanyador del qual anirà a representar a Lleida Salou. I que macos, com estan tots. I mira, aprofitant que tots estan aquí i que faran el passamanos, anem amb les alineacions per part del Nostàlgia. A la porteria, Ayub, acompanyat per amb el número 4 Moja, amb el 7 Bougema, amb el 7 Aziz, amb el 5 Nourdin, amb el 3 Boulber i amb el 11 Youssef. Tenim pel Bar Unión a la porteria Brian, acompanyat de Jorge amb el número 8, de Marc amb el 17, de Javi amb el 16, Palma i Jou al mig del camp amb el 2 i el 9 respectivament, i Jaume amb punta d'atac, que serà el número 7. Tot preparat ja, l'àrbitre de l'encontre, Daniel Cosmin, que serà l'encarregat de pitar aquesta magnífica final, que com sempre després anirem desgranant com han arribat aquests dos equips. No són ni el campió de Lliga ni el campió de Copa, això vol dir també la competitivitat d'aquesta Lliga. I aquí estem, al Municipal, amb Lligues Lleida, amb el minifutbol, amb el futbol reduït de les nostres contrades, tot preparat perquè això comenci a rodar. Tot preparat, fiquem els cronos en marxa i això vol dir que la final, l'últim partit de la Premier, comença a rodar.
Ja això que serà sacada de porteria. Ja és el número 10 per part de l'equip del Bar Unión, Adri. Adri més endavant, al final li prenen ara els nois del Nostàlgia, però al final aquesta pilota que la recuperarà. La recuperarà la pilota del Bar Unión. I vinga, va, deixeu-vos els vostres posts. Sí, hem tingut algun problema amb el so, què? Sí? Diuen que han tingut algun problema amb el so, que no sentia bé, però em sembla que aquí el tècnic de reserva, li donem un petó, una abraçada i una estimada molt forta al tècnic titular, que avui està el tècnic de reserva, avui. No, bona feina amb el tècnic de reserva, però avui el tècnic titular el tenim fora, malauradament, i no pot estar aquí amb nosaltres ajudant-nos, però bueno, ho ha fet des de la distància, des de la llunyania. La pilota ara que intentava penjar l'equip del Bar Unión, que és per línia de fons. Ja la torna a tindre el Nostàlgia, mitjançant Josep que es dona la volta, que bé ara Josep, ui, li diu a l'àrbitre que aquesta pilota no estava parada, però que ell està set. Recordeu una miqueta aquí, amb aquella cantonada del Liverpool, on tots estaven mirant el tendido. A porteria directament, Brian, que s'ha agradat, i aquesta pilota que l'atura sense més facilitats, sense més dificultats, volíem dir, el porter del Bar Unión. Ja la té Palma, jugant al mig del camp, pel Bar Unión, que li prenen pot ser bona pel Nostàlgia, la té, gambeteja, 1-2, això diu l'àrbitre que serà sacada de porteria, però ara també ja s'ha tret la son de les orelles l'equip del Nostàlgia, i ara, com una final, de tu a tu, espera una mica també què fa el rival, mirant per on li puc fer mal, no especulant, però sí, amb aquesta pausa dels principis de les finals, que sempre, al ser cautes, vinga va, que ja veiem aquí gent que ens esteu veient, doncs ara simplement falta que ens deixeu el vostre post. Ja és pilota ara per l'equip de Bar Unión, falta favorable, escorada a la cantonada dreta de l'àrea del box, penalty. Amb esquerra veiem ja com és Palma, si no rebec malament, el camp l'esquerreta intentarà cap a porteria. El primer, que puja el marcador del Bar Unión. Sí, no me n'havia equivocat, era Palma el que intentava aquesta jugada, aquesta estratègia de ficar-la al segon pal, i aquesta pilota que s'escola a la xarxa de la porteria, defensada per Ayub. De moment aquí estem al Municipal de Gardeny amb 7 minuts quasi de la primera part, amb el resultat de Nostàlgia 0, Bar Unión 1. Quin golaç de falta, li ha fotut amb l'esquerreta Chicharro, no podia fer res a Ayub, se li escolava aquesta pilota cap a la xarxa, i això vol dir que de moment la final amb el golet del Bar Unión se l'estan portant, però queda un món, queda un món. Aquesta pilota ben vista per l'àrbitre, sortia, era el número 9, Joao, el que intentava marxar de la defensa del Nostàlgia, la torna a recuperar ara molt ràpidament Jaume per Bar Unión, però pilota per Ayub, el porter del Nostàlgia. Bon partit el que estem veient, se'ns està passant molt ràpid. Ja és altre cop el jugador del Nostàlgia, ara el número 8, Abdelhadi que intentava ara controlar l'esfèric, però no, li prendrà aquesta pilota. Era, si no veiem malament, Jorge, el número 8 del Bar Unión, el que al final també li feien la falta, rebia aquesta falta, i de moment el resultat és 0-1 favorable a l'equip del Bar Unión.
Aquí estem al Municipal de Gardeny, fent les delícies dels nostres telespectadors, com no, amb el nostre per l'esquadra. Teníem aquí abans també partits amb jocs, com per exemple el Rondas 3 a Malla 4, bon partit i bona classificació al final, tant d'un com d'altres. Al seu primer any el Rondas, ja uns quants de la Malla. L'any que ve més i millor, això ja s'acaba. París 4, Machines 1, també molt bona campanya del Machines, molt bona del París, i amb mèrit encara. Això, aquesta pilota que ho tenia tot. Ho tenia tot el jugador del Nostàlgia per fer l'empat, per ficar les taules al marcador. Però com veurem aquí el nostre bar particular, l'ha tingut amb el cap després del refús, però no l'ha pogut engaltar bé, i aquesta pilota que es perdia per la línia de fons. Ja torna a ser l'equip del Nostàlgia, que com deien s'ha de la sol de les orelles. Ara Brian aquí, frivolité del defensa, dic del porter, però al final la trau bé, perquè sigui el seu company en camp esquerró. Solet, que bé! Arribava des de darrere el número 17 de l'equip. Bugema era el que evitava que Palma fes el seu segon gol a la seva compte particular. L'evitava perquè estava Solet, arribava bé des de darrere per ajudar el seu porter. I això que serà cantonada favorable a l'equip. Favorable a l'equip del Bar Unión dels Grisets. Sembla que teníem resultats ja definitius de futbol sala, amb un Llívia 7, Extremadura 8. Quin partidàs per acabar la seva participació a la Champions F5, Karting Alpicat. Quina participació, i setmana que ve final. La tornada de tindre ara el Bar Unión, que està igual arribant amb una mica més de perill que el seu rival, i de moment això és el que està mostrant el marcador, ensenyant el marcador, perquè sigui 0-1. Bé el càmera, també avui el tenim aquí al càmera. El càmera nou, Bugema, baix. Gol! Empat al Municipal de Gardeny. Empata el número, jo crec que ha sigut el número 3, Bourberere, que es trobava la pilota en una maranya de cames, i aquí el més llest de la classe és el que l'ha empetat cap dintre i ha perforat la xarxa de Brian. Aquí estem, Municipal de Gardeny, quan portem quasi 12 minuts, Nostàlgia 1, Bar Unión 1. La torna a recuperar ara l'equip del Nostàlgia mitjançant Aziz. Aziz, més cap en banda per Bourber, el que ha marcat el golet. Intentava altre cop a la Nostàlgia. Quin partidàs estem veient, 1-1, i aquí no rindeix ningú, ja ho sabeu. Si això acabés així, que encara queda un món, això ens aniria als penals, a la tanda de la loteria dels penals. Sonrisas i làgrimes, com diria el gran Andrés Montes. Que en pau descansi. Ja és l'equip del Bar Unión el que la porta mitjançant Adri. Adri que intenta donar-li al seu company més adelantat, però la pilota a mans d'Ayub. Ayub pel seu company, perquè sigui Bugema, en cama dreta, la puja, la condueix, xut, al pal, l'aturada de Brian i al pal, al travesser aquest esfèric de Bugema que la controlava, feia un xut, un petit estrany la pilota, li relliscava de les mans a Brian, i això que havia pogut ser el segon, però tot continua igual aquí a Gardeny, amb l'1-1. I vinga, sol ens faltes els vostres posts perquè sigui una final de somni. Intentava de Palma donar-li a Jaume, no s'han entès els dos jugadors del Bar Unión, i aquesta pilota que acabarà sortint per la línia de fons.
quan portem quasi ja 14 minuts d'aquest meravellós partit. Ja és l'equip del Nostàlgia el que la intenta remenar al mig del camp, mitjançant Josep. Josep que baixa a la zona de creació, no li poden passar bé aquesta pilota. Ja això serà banda, de moment. Ara a punts estarien els dos molt igualats, igual donaria 0,005 més al Bar Unió, perquè igual ha tingut alguna arribada més, però molt bé ara, molt bé Josep. No, això al final serà falta, diu l'àrbitre, que serà joc perillós, diu Daniel Cosmin. Però bé, ara ja quasi un 0,00001, perquè igual han tingut alguna ocasió més, però també els dos de Nostàlgia molt bé, seria jo crec un empat tècnic. També a part d'empat al marcador, empat tècnic. Si fem com sempre fem el símil de la boxa, també ens agrada, com no la boxa, la cristalleria. Allí a Pardinyes, que anem a practicar boxa una mica. Ja és ara l'equip del Nostàlgia que li pren aquesta pilota, són dos. Molt bé ara Burber per Josep. Ja això serà falta i mirarem el color de la targeta, serà groga. Groga al Bar Unión, allí raspando la naranja, era raspando la naranja, era raspando los dorsales yo desde aquí ya, y eso que llevo gafas, pero vamos, entre que el rosa no se ve mucho y el Burdeus tampoc, pues bueno, fa lo que puc, menos mal que els dorsals són blancs, que ens veu una mica més que el rosa, però bueno, ja un tenim una edat, ja perdonareu, amb aquestes hores i la meva edat, encara gràcies que em pugui tindre estar de peu i tot, no? Molt bona jugada, no ho hem dit, aquesta falta molt perillosa que amonestava el jugador. Després preguntarem de l'equip del Bar Unión, a veure també si el segon, ara el Chicharro ve de falta com ha anat el primer del Bar Unión. Pues l'ha pogut el porreter a l'ovalo, mano amb els peus a baix, desvia aquest esfèric que se colava a la porreteria. Molt bé, ara han canviat una miqueta les tornes i els que han anat de més a menys com és el Nostàlgia i de més a menys com és el Bar Unión ho han sortit a menjar-s'ho tot i ara estan pagant una miqueta el cansament físic. Paradón de Brian, a cop de cap d'Aziz, paradón de Brian, que ve també ara Llup sortint valent de la seva àrea, la intentava el Burber, però al final la recupera i posa una mica de pausa, però no, som i continua que no ha set res. L'equip del Bar Unión, mitjançant ara el seu dorsal número 11, l'altre Adri Massé, la tirava, gol, ja ho diem, l'altre Adri, la centrava, estava Jaume, és Jaume, sí, el número 7, al segon pal, no, és Palma, no, també, Jaume Palma, no, Jaume, el número 7, ja ho he dit bé, és Jaume el número 7 que al segon pal ficava, posava la testa i quan millor estava el Nostàlgia en les coses del futbol. Arriba el segon del Bar Unión, aquest municipal de Gardeny, 17 minuts, Nostàlgia 1, Bar Unión 2. Falta favorable a l'equip. No, falta no. Per a banda favorable a l'equip del Bar Unión, el que de moment cava amb aquest marcador d'1-2, quan millor estava l'equip del Nostàlgia, quan tenia més la pilota, quan estava atacant, quan havia tingut aquella oportunitat de falta. Això, han arribat i és el que és el futbol 7, bona sentada al segon pal, està Solet, va rematar Solet i s'ha escolat, diu l'àrbitre que no hi ha mans, demanava Palma mans, però l'àrbitre diu que no i continua el joc, ja era ara amb el número 11 Josep, el que intentava emportar-se la pressió del Bar Unión, però de moment el que és pilota per Bugema, camp a dreta, la intentava posar dalt. Ara molt vertical, Moja lluitant-la, com no, l'espigat jugador i capità d'aquest equip del Nostàlgia. Fet una gran lliga, una gran campanya, i el seu colofon, igual que el Bar Unión, és aquesta final de Champions, que dirimirà qui dels dos va a Salou acompanyant el Aston Villa, el campió
d'aficionats de segona. Això serà falta. Falta favorable al Bar Unión. 19 ja, 19 quasi. I vinga, va, algun post. Algú d'algun equipet. Mira, veiem aquí gent del Torrefarrera, gent també del Calderies que va ser eliminat pel Bar Unión. Al pal, bueno, entre el pal i el porter, perquè diu l'àrbitre que és cantonada entre el pal i el porter, entre Ayub i el pal, aquest xutàs de Jaume que volia fer el segon golet. Ja s'entrava la cantonada. Que bé, ara recuperant la pilota Marc i Jaume per part del Bar Unión. Ara estan una mica més intensos. El golet els ha donat ales, els ha donat moral, els ha donat cap per afrontar el que quede de primera part. Marxa d'un. Bé, ara l'equip del Nostàlgia recuperant la pilota mitjançant Afif. Afif, que la dona perquè sigui Moja amb cama dreta, que intentarà jugar per Josep. Que bé se'n va. Quin xitxarro de Josep, ho dèiem, que bé agafava la pilota a l'esquena a la porteria, es regirava, 1-2 gambeteig i cap dintre. Gol de Josep, inaugura la seva compte particular i minut 20 i escaig. Nostàlgia 2, empata, fica les taules del marcador, Bar Unión 2. Mira, es diu 15 equips juguen, diu la Juana, pues juguen el Nostàlgia i el Bar Unión. Dos equipassos de Premier que han fet una gran lliga, disputada amb el París, amb el Maracas, amb el Caldereries, i que al final se l'han portat el París ben ajustada. Que bé ara, quin punxot d'Ale Josep era el que... l'empalmava el segon pal, aquesta sèrie de rebots, i al final és el número 3, Boubrer, que fa el segon gol a la seva compte particular i capgira el marcador, i això el posa en 21 minuts. Nostàlgia 3, Bar Unión 2. Quina final que estem visquent aquí al Municipal de Gardeny. Quin xitxarro, el segon de Boubrer. Aquest partit està sent un partit, estan aquí comentant. Ara el que l'aprovava era l'equip del Bar Unión. Ficarà encara la seva pell, ficarà encara això d'anar a Salou. És que és un campionat de Catalunya amb gent de Torrefarrera, també. Pot ser que n'hi hagi algú de Torrefarrera. Se me'n va la castanya avui, Amb gent de Tarragona, amb gent de Barcelona, amb gent de Salou, amb gent de Lleida. Normal. Que tothom vulgui anar a jugar d'estratègia. Que bé, ara es regirava el jugador del Bar Unión, però veiem que això al final serà banda favorable al mateix Bar Unión. Ja la trau cap a dalt, jugada en vertical, perquè pugui ser Ayub que arribava. Al final això serà falta, mans del porter. Sí, diu l'àrbitre que sí. Diu l'àrbitre que ha set falta, mans del porter, mans d'Ayub. Nosaltres d'aquí no l'hem vist, estem veient aquí, no ho veiem, l'àrbitre no ho ha dubtat ni un instant. I ha pitat aquesta falta quan queden 2 minutets i el Nostàlgia dona la volta. Ha capgirat aquest marcador que tenia en contra de 2-1, amb 2 gols de Boubrer, de moment, MVP del partit, podríem dir, Sí? Pot ser, Pot ser 2 xitxarrets. Sí que Brian ha fet 2 aturades, ja sabeu que jo soc amante de los porteros, però avui, de moment,
Cancerbero, bonita palabra, Ja la centrava l'equip del Bar Unió, no remata ningú. I això voldrà dir que es perdrà per la línia. També veiem aquí a gent del Maracas, gent de l'autoràpid, que es juga el passi a la final amb la penya aquest dijous a l'Episcopal, al pavelló de l'Episcopal. També bon partit per anar a veure, els amants del futbol sala. Ja és... Oh, que bé la lluita ara l'equip del Nostàlgia. No, això serà falta. Falta favorable al Nostàlgia. La jugava bé, la lluitava encara millor. El jugador Roget, avui Roget els direm, era Bugema, el que la jugava, la lluitava, i ha sorgit efecte amb la recuperació de la pilota per part d'aquesta falta. Quan falta ja menys d'un minut més l'afegit, no? Sempre diem afegit. Aquí el descompte descomptaríem. És que l'Edu no ho sap, això, no? Això el nostre càmera avui no ho sap. No. Claro, però no diem descompte i és afegit. No, aquí, pilota. Bé, Brian a baix, se li escapa la pilota, però ara pot ser contracop. No, al final serà la pilota per Ayub, pel porter del Nostàlgia, que li diuen tranquil, Bugema, des de la banda dreta. També veiem a Moja, veiem també que l'apoya Cif, però prefereix pilota de dalt. Brian sense problemes, sí, amb dos instàncies, amb dos vegades. L'atura l'àrbitre, que ja mira el rellotge. Ja passen del 25. Serà l'última cartuts que tindran tant un com l'altre. I això que s'acaba mitja part amb el resultat de Nostàlgia 3, Bar Unió 2. T'agrada el futbol? No t'ho pensis més. Junta als teus amics o companys de feina i inscriu-te a lligueslleida.com. Tria la modalitat que més us agradi. Gaudireu de les millors instal·lacions, amb els millors horaris disponibles, i rebràs una atenció personalitzada que facilitarà el teu dia a dia i on sol t'has de preocupar de juntar l'equip el dia del partit. Retransmetem en directe els millors partits de cada jornada. Disposem d'un col·legi arbitral de garanties i demostra a tothom la teva passió i del que ets capaç de fer en un camp de futbol, mitjançant la nostra aplicació mòbil exclusiva, on podràs consultar totes les estadístiques del teu equip i compartir-les a les xarxes socials. I si això fos poc, el vostre equip pot representar Lleida a la Copa Catalunya i al Campionat d'Espanya de minifutbol, i els millors jugadors poden jugar a la selecció espanyola. Lligues Lleida, la casa del futbol reduït. I tu, jugues? Bueno, quina primera part que ens han ofert aquests dos equipassos. Amb aquí estem ara a la mitja part amb el resultat de Nostàlgia 3, Bar Unió 2, i anem una miqueta a veure quin ha estat el seu viatge fins a arribar aquí a la final, que avui retransmetrem des del Municipal de Gardeny. A veure aquí aquesta Champions de Futbol 7 de la Premier, que ens ha donat alegries a tots, perquè estan sent autèntics partidassos. Per exemple, per arribar fins aquí, veiem que a les semifinals
el Nostàlgia es va desempellegar de l'Ansen per 1-2 i el Bar Unión es va desempellegar del Calderies Ferrepons per 6-5. O sigui, com veiem, és resultat ajustat. Tot preparat perquè l'àrbitre de l'encontre, en Daniel Cosmin, li doni el xiulet. Li doni el xiulet, anem a aturar aquí, anem a reprendre, a restablir, aturem i podem iniciar aquesta segona part. Cronos en marxa, tot a punt, xiulet inicial i vinga, a per la segona que no ha set res. A més la primera set, boníssima, boníssima, si estan aquí es bufaran aquí perquè vamos, era per bufar, eh? Era per bufar, per fer pampagulles, el que aquests dos equipassos ens han ofert amb aquesta primera part. Mira, també veiem aquí Miquel Molina veient-lo, sí, la gent que li agrada del futbol avui està enganxada amb nosaltres. De moment s'emporta el gat a l'aigua, l'equip del Nostàlgia. Ara veiem aquí, falta el nostre tècnic titular, aunque tant el suplent com el nostre càmera avui de circumstància ho està fent d'allò més bé. Una passada des d'aquí, una passada des d'aquí molt forta. Ja és Bugemi el que recupera la pilota. L'atura en falta l'equip del Bar Unión i ja la té Aziz. Aziz per Bugemi, cama dreta, li demana ara Moja, el capi de l'equip. Moja que la xafe, la mira, la remena, amb l'esquerreta la intenta posar, la fica de colgadeta, la posa ja ben bé, ja no al cor de l'àrea, sinó al cor de la porteria, però la pilota que s'escapa per damunt de la porteria, defensada avui, amb bon tiro per Brian, però no ha pogut evitar cap dels 3 gols que campa el marcador de l'equip del Nostàlgia. Després ja donarem aquest MVP, sobretot l'MVP, l'entrega de premis i l'MVP. Ja la torna a tindre ara l'equip del Nostàlgia. Aziz ara per Bouber. Bouber l'autor dels 2 gols, el que intentava obrir-la en banda, cama dreta, però bé ara el jugador del Bar Unión aturant-la, se'n va d'un, se'n va de 2, que bé, amb l'esquerra te la col·loca, bé ara el porter, bé ara Doli, el porter que ha sortit amb aquesta segona part, ja no és Ayub, si no és Doli ara el porter. Pilota que surt per damunt del través de la porteria de l'equip del Nostàlgia. Ja això serà sacada de meta de porteria. Ja li diu Oli a Youssef que espavili, que cap amb ell va la pilota. Ha anat i al final li pren Marc. La lluita entre un i l'altre. Això serà falta de l'equip del Nostàlgia. Ja la torna a recuperar Burbero, l'autor dels 2 gols, però no s'ha entès amb el seu company i això pot ser contracop. No, també ara s'equivoca, s'estan escrassant una miqueta, també ja són els nervis, quan portem 4 quasi. Ara ja comença no a veure's el final, però sí que el crono de moment cor a favor, favorable a l'equip del Nostàlgia, a l'equip dels nois del Moja. Ja és Bugemi per Moja, aquest amb cama dreta que l'intentarà donar
al seu company. Oh, que bé ara intentar Yusuf marxar de Marc. Marc molt bé ficant la cama. No ha pogut marxar, ha rebut un cop sense voler, però l'ha rebut. És Jaume amb la dreta. Que bona ara. Jaume cargant la cama esquerra. L'ha tocat un defensor de l'equip del Nostàlgia per evitar que anés a porteria. Que ha agafat xarxa. I això que es perdrà per cantonada. Sí, ha rebut un cop Marc. S'estan ara disculpant un amb l'altre. Un cop fortuit per baix aquesta pilota. Pot sortir un altre cop? No, això serà falta favorable a l'equip del Nostàlgia. No, pensava que era favorable del Bar Unión. Ens havia semblat l'àrbitre, però no. Ja la torna a tindre l'equip del Nostàlgia, que igual està remenant una miqueta més aquesta segona part. És normal també, ells poden especular sol una miqueta, van un gol avançats, però poden especular una miqueta més que el seu rival, que han d'anar endavant les atxes perquè han d'intentar igualar aquest partit. De moment, el que s'emporta el gat a l'aigua és l'equip del Nostàlgia, que recupera la pilota mitjançant Josep, que intentarà ara. La conduïa, el passe d'Aziz per Josep, la conduïa però aquesta pilota que es fa palma. Ui, que bé ara Aziz, que bé ara Aziz. Molt bé, Marc, escombrant aquesta pilota i deixant-li a Palma perquè Montri un contracop. Jaume per Palma, que intentarà amb l'esquerreta. No li deixa Jaume perquè està sol. Gran aturada d'Oli, gran aturada del porter, que ha sortit amb aquesta segona part per part de l'equip del Nostàlgia. Falta favorable al Bar Unión, que demanava tarja quan portem 7 minuts aquí al municipal del Gardeny. Sí, aquí la discussió és normal, s'estan jugant la final, el passi a Salou. Era ara el que la intentava, era Joao. Si no he vist malament el número 9, si era Joao. Picava, aquesta pilota picava, no? Ara això picava, no? Doncs vinga, va, que no ha sigut res. I això serà banda favorable a l'equip del Nostàlgia. També es masca l'atenció, Quan portem 8 minutets se masca l'atenció i és normal. Ja queda menys i de moment un golet per davant, sol el Nostàlgia del Bar Unión, un gol del Unión, ho canviaria tot, posaria les taules al marcador, un del Nostàlgia, ficaria una mica més de terra pel mig, és Palma amb Aziz que li fa falta, i ja serà Palma el que la traurà, el bon jugador de l'equip del Bar Unión, que ho estan intentant. Allí veiem Àlex Camón, cabizbajo, pensant la tàctica d'aquesta segona part, com poden derribar aquest mur del Nostàlgia. Això serà falta i targeta a Joao, no? Sí, targeta número 9, targeta a Joao, que li apuntem, i això voldrà dir que la targeta l'apuntem al número 9 de Joao. És més que l'atenció a les banquetes, ha d'anar a posar calma, ha d'anar a dir, nois, va, tranquil·litzeu-vos, que és normal. La tensió típica d'una final. Apuntem la targeta groga a Joao. La primera del Nostàlgia no s'ha pogut veure qui era.
veure qui era, tot continua, ja ha dit a les banquetes que es calmi, i ja és ara el nostàlgia, bé, ara, amb la testa traient, em sembla que era Jorge, per part, sí, era Jorge, per part del Bar Unión, oli a dalt, la pilota que li arriba a Marc, molt bé amb la testa, traient-la a l'esquerra, no arribarà Joao, que el veiem una miqueta neguitós després de la falta, ara també es queixava de que la pilota no li havia sortit, però diu l'àrbitre que sí. Vinga, va, falta algun post més avui, simplement tenim el post de preguntant quins dos equipassos eren, ja hem desgranat una miqueta com han arribat fins aquí, i el que volem és veure quin partit ens estan oferint, Nostàlgia 3, Bar Unión 2, quan portem 10 minuts ja, 10 minuts d'aquest per l'esquadra d'avui, per l'streaming de Lligues Lleida, de la Casa del Futbol Reduït, de les contrades del Segrià, de la província de Lleida. Què cony del Segrià, i de l'Alt Urgell, i del Pla d'Urgell, i de l'Urgell, i de les Garrigues, i de Litera, i del Bajo Finca. Per favor, hombre, estem aquí, això és Lligues Lleida, la té l'equip de Bar Unión, que ve ara, entre 1, 2, sí, intentava escapar-se ara, el jugador li fa falta, no, diu l'àrbitre que continuï, Boni de l'avantatge, al final aquesta passada, que no ha pogut arribar a Youssef, però molt bé, el número 8, Abdelhadi, bé, ara el porter també, hosti, quins dos porterassos entre Ayub i Oli, el que té a la porteria, l'equip del Nostàlgia. Mira, també aquí veiem a Joan Vico dient ànims, que bé, veiem a Edgar Zambrana, como no, el jugador, el que verá quién puede ser su rival, ¿no? En Salou, ¿no? Que sí que empezarán diferentes grupos, pero el año pasado la final va a ser un Maracas-Palma, guanyant Palma, si no recordo malament, guanyant Palma per 3-2, jo juraria que va ser 3-2. Sí, sóc molt friqui, ho sé, no m'he vist amb aquesta cara, però juraria que va ser 3-2. Ja intentava ara l'equip del Nostàlgia ficar aquesta pilota en moviment mitjançant, si no veiem malament era Youssef, però la pilota que no arriba al seu destinatari, i això voldrà dir que de moment tot segueix igual, quan ja portem 12, i el marcador és el que campava quan havíem començat aquesta segona part. Nostàlgia 3, Bar Unión 2, intentava ara era Palma amb cama esquerra, el que intentava traure a la defensa situacional que té ara l'equip de Nostàlgia. Bé, estan defendent bé el 3-2 amb arribadetes a dalt, i això sempre és perillós. Bé, ara Oli sortint amb garantia i amb poderio. Ja és Youssef que intenta armar-la, Youssef que se'n va d'un, intenta marxar de dos, se l'ha deixat darrere, però bé ara Palma, gambeteja cap a Joao, que amb l'esquerra donarà el seu company, no veiem el número, em sembla que és el número 3, si no veig malament, pues veig malament perquè no hi ha 3, pues ja veuré quan hagi de veure. Ja la volia ara el Nostàlgia tirar cap a dalt, amb pilota directa, buscant la verticalitat, però la recupera Palma. Oh, quina bona triangulació ara entre Palma i el seu company. Espera, Jaume, que l'engaltava. La intentava engaltar, la jugava entre Reguant i Jaume la intentaven jugar, no li arribava aquesta pilota franca, Jaume, ben defensat ara pel Nostàlgia, que està con uñas y dientes defendiendo el marcador. O que bé Youssef ara se'n va de la pressió de Marc, sí, gambeteja, 1, 2, li dona el seu company, amb cama dreta intentarà armar-la, no, intenta marxar del seu rival, però li pren bé ara també, estan bé possessivament la defensa, aguantant molt bé la posició, oh que bona per Joao, altre cop el porter, jo me disculpareu, però de moment
de moment, amb aquesta segona part, no em direu que no. L'MVP, no? Bueno, jo l'MVP li donaria a Oli, però de moment el que estem veient són gran aturades. Gran aturades d'Oli. Bé, ara amb el cap. Ui, quin contracop poden muntar el sonido del Nostàlgia. Josep amb el cap, que li donarà al puntet de l'àrea. El quart, ja ho hem dit. Contracop de llibre, la donava. No podia arribar a Burber, però sí, cal segon pal, hasta per rematar la jugada. Abdelhadi, i això vol dir que quan portem 15 minuts d'aquesta segona part, el Nostàlgia fica una mica de terra pel mig i aconsegueix el seu quart gol. Amb això arribem 15 minuts. Nostàlgia 4, Bar Unión 2. Altre cop a baix. Oli per evitar el tercer ara del Bar Unión, Quina gran segona part que ens estan oferint els dos equips. Arriba Burber. No, això diu que no és falta. L'àrbitre, no, des d'aquí sembla joc perillós, però mira que bona, per Jaume, que li deixa per Reguant, que la pot armar. No, al final ja s'atura. Ben defensada ara, però encara la pilota en posició del Bar Unión. Per Mar per Palma a l'esquerra. Altre cop, Oli. A mi em direu el que vulgueu, però de moment jo crec que això és mans, hem dit mans. I això serà falta favorable. Es queixava perquè s'havia ficat davant el jugador del Nostàlgia, però al final això intentava ara Joao des de llarga distància, però la pilota que es perd per damunt del travesser de la porteria d'Oli. Quan portem 16 i mitja, vinga va, ja aquí hi ha gent. Vinga, José, que no m'ha donat ni un MVP, un tio de 100 quilograms amb 3 lligues seguides. Això són uns altres que igual aquell dia no estàs inspirat, però bueno, jo te'l donaré, no et preocupis, que a Salou algun te caurà d'MVP a Salou. Ja és Reguant el que la intentava controlar perquè fos també l'equip d'ara del Bar Unión el que tragués aquesta pilota de banda. Ja és Joao amb cama dreta, intentarà donar-la dalt, la intentava ara donar dalt, però serà córner. Jo pensava que no l'havia tocat ningú. Serà córner, Reguant que la traurà per baix per Joao, jugada d'estratègia. Que bé ara la defensa del Nostàlgia prenent-li, la recupera, això sí, el porter de la Unió, Brian per Jaume per Marc que per Palma amb el cascarra. Sí, va això entre els tres pals. Quin golàs, quin xicharro. Haurem tingut el xicharro de la nit, però de moment el que val és el que campa el marcador del Municipal del Gardeny, i això és que Nostàlgia s'està emportant la final disputadíssima per 4-2. Ja la torna a recuperar Palma, que bé ara l'ha baixat amb la cama esquerra. Aquest que li dona més en banda pel seu company Reguant, l'escombra des del terra, el número 8 Abdelhadi, l'autor de l'últim gol de l'equip del Nostàlgia, i això vol dir banda, Reguant que la ficarà al coret de l'àrea, la pot rematar Jaume, l'ha fallat ara Jaume, la podia rematar, però arriba bé, 2 contra 1, pot ser la sentència, pot ser el cinquè, Abdelhadi, no, al final molt bé la defensa, però no, 1-2, gambeteja, al final ja aquest atac sorpresa ja s'ha parat, però encara tenen el sonido del Nostàlgia mitjançant Josep, i això serà falta i targeta a Jorge. Li apuntem la targeta a Jorge, li apuntem la targeta al número 8. De moment, 2 amonestats per part del Bar Unión. Està sent també un partit net, sí que amb tensió, amb intensitat, però un partit net. I també una targeta perquè no han vist el número
quan portem 19 minutets. Una targeta també a l'equip del Nostàlgia. Ja és ara, la xutarà per baix, bé, Brian ara, era Moja el que la intentava tirar per baix, però aquesta pilota, que sí, al final és Brian el que l'atura. Ja és ara Josef que intentava ara gambetejar davant dels jugadors del Bar Unión, però aquesta pilota que s'escapuleix per banda. Tenim algun resultat, Miquel Molina, llàstima que no hi siguem el Caldereries. Gran partit del que estem vivint, sí, Miquel, llàstima per Caldereries, però també hem de reconèixer que els dos rivals eren d'entitats, eren d'entitat tant un com l'altre, que Jaume se'n va. Això serà córner favorable al Bar Unión. Tenim algun resultat més? Tenim a la Champions, no, el Asado 3, Canariña 4, el Dream Team 1, Llampecs de Ponent 6, a la Champions de futbol 7, veterans de primera, que la començaven avui. Gol de Joao, que bé ho ha fet Joao, amb el cap, li ha donat aquest desviament necessari perquè Oli no pugui fer res. Com se fica així, sí, aquí hi ha exclamacions, aquí hi ha signes d'exclamacions d'una gran lliga, dos grans equips d'una gran lliga. Gràcies per lo de gran lliga i gràcies per lo dels grans equips de part d'un i de l'altre, però que bé, que emocionant es posa aquesta final amb gol de qui ha set aquest gol? Ha set de Joao ho hem dit, li apuntem el gol a Joao. Que Joao que ha meravillat aquí al públic present amb aquest gol. R1, sombreret, la treu ara, l'al carrega amb legalment, era Marc el que intentava, això serà córner favorable al Bar Unión. Quin final de partit que ens espera. Nostàlgia 4, Bar Unión 3, un golet del Bar Unión a la tanda de penals. Mare meua! Arriba per darrere Jaume. La defensa ara achicando agua, els nois del Nostàlgia, els nois de Moja, achicando agua. Com no pot ser d'altra forma, també. És normal que achiquin aigua. Ja que... que bona aquesta centrada. Altre cop córner, la volia traure cap a fora, però això... Costa molt la Salou, costa molt. Que si no que li preguntin a l'Aston, que li preguntin a Edgar, que sí, 100 quilos i 3 lligues, però que li preguntin com els ha costat aquest any. Era ara Jaume, el que la lluitava. Que bé ara Josef i Jorge, que bé Jorge també ara, aturant aquesta pilota. Molt bé Jorge, amb aquest. Això serà falta i tarja de Moja. Que bé Jorge, se n'anava d'un, se n'anava dos i al final el que ha aconseguit és la falta i la tarja que li han tret a Moja quan portem 23, ai, aquí es fiquen les mans al cap. Estem tots ja que no sabem on estem. Sí, bueno, Municipal de Gardeny, Lligues Lleida, la casa del futbol reduït de les contrades de Lleida de la Franja. Aquí deixant-nos avui la veu. Bueno, anem a dir l'Esme, no? Perquè no en tenim. Aquí està Palma, cascarre. Quina rosqueta li donava ara Palma amb aquesta cameta esquerra que té, con esta zurdita màgica. I això ha estat a punt de sorprendre a Oli, però de moment, quan falta un i mig. Això seran mans favorable a l'equip del Nostàlgia, mans de Joao. Li diuen tranquils entre un i els altres. Com està això, Jo ja m'aixeco perquè si m'estic més estona sentat hem d'anar a algo. És Moja, cama dret, tindrà a centrar-la. Jugada d'estratègia, no marca res, igual
des d'aquí Rosqueta també cap dintre, però ho té complicat, està molt escorat, no al cor de l'àrea, la intenta veure per Josep, però ui que bé Moja que li pren, pot ser el definitiu, no, bé ara Brian tapant la pilota, era el número 3, l'autor de 2 gols, era Burber el que fica bé aquesta pilota al cel de Gardeny, al cel de Lleida, quan falta, no res, 30 segons més l'ha afegit, Brian Nadal per lluitar la Joao, que bé Joao la baixa, és Joao ara, el que li dona Jaume amb cama esquerra, la intentava donar Marc, cachiquen aigua, els nois del Nostàlgia, ja això serà pilota per Jorge, amb la banda, no, al final li diu Joao que la traurà ell, déjame a mi, que la meto dentro del área, al corazón, no, això va al final pel seu company, canviat amb cama esquerra, que ve ara la defensa del Nostàlgia sortint a tapar aquesta passada, però al final la pot fer, però Oli amb les mans ho resol, quan ara mateix es compleixen 25 minuts, ara ja soles l'ha afegit de l'àrbitre, el que pugui afegir al temps, però quina final ens estan donant, apoteòsica, aquí pròrroga i penals, pues quasi Miquel, però de moment està guanyant el Nostàlgia per 4-3, quan ja pot ser l'últim cartutge, contracop, Josep que la porta, però que bé Jorge no, la recupera, ara el número 4, li tornava a passar Josep el capo, han tingut la sentència definitiva, però de moment encara sigue vivo i coleando el Bar Unión, Brian Nadal, pilotada, claro que sí, és la última, han de gastar el cartutx que els hi queda, però també els nois del Nostàlgia la tocaran, 1-2, o que bé Burber, bé Brian a baix, Brian que trau, Brian que surt de la porteria, la condueix, la dona a dalt, perquè sí que ara, Jaume que la pot liar, Jaume la xutava, i al final parada d'Oli, hem de decidir l'MVP, hem de decidir l'MVP entre uns i els altres. Ja és ara Aziz que li donava a Abdelai. I això que s'acaba! Ara anirem a les entrevistes, descansem una miqueta, mirem com es saluden i donem també les copes als guanyadors i a l'MVP. No us perdeu res. T'agrada el futbol? No t'ho pensis més. Junta als teus amics o companys de feina i inscriu-te a lligueslleida.com. Tria la modalitat que més us agradi. Gaudireu de les millors instal·lacions, amb els millors horaris disponibles i rebràs una atenció personalitzada que facilitarà el teu dia a dia i on sol t'has de preocupar de juntar l'equip el dia del partit. Retransmetem en directe els millors partits de cada jornada. Disposem d'un col·legi arbitral de garanties i demostra a tothom la teva passió i del que ets capaç de fer en un camp de futbol, mitjançant la nostra aplicació mòbil exclusiva on podràs consultar totes les estadístiques del teu equip i compartir-les a les xarxes socials. I si això fos poc, el vostre equip pot representar Lleida a la Copa Catalunya i al Campionat d'Espanya de minifutbol, i els millors jugadors poden jugar a la selecció espanyola. Lligues Lleida, la casa del futbol reduït. I tu, jugues?
el MVP i el trofeu als campions. I el trofeu als campions, el MVP. El MVP que ha set pel número 3. Pel número 3. Venga, venid cap aquí. Venís para aquí, chicos. A ver, número 3 es Burker. Ahora ellos hacemos MVP de esta final, ¿no? De verdad, disputadísima. Se lo merecen. Y haremos también entrega de la Copa de Campeones, como no, con su capitán. I jo me aparto. Gràcies, senyors. Gràcies per una altra nit i fins la propera.